Xocolata amb ametlles. D'acord, fins demà. Ei, ja ha arribat el correu. Què t'ha arribat? Vejam. Gary. Una revista. És estrany, no recordo estar subscrit a la revista de la vida elegant. Uau! Mira totes aquestes imatges d'un estil de vida superior. Aquest senyor és tan ric que té una piscina dins una piscina. I aquest porta sabates? Torna amb això. O sigui que pispam el correu. Teniu sort que no us denunciï l'autoritat. Ei, Calamar, com és que tenen tants diners la gent de la revista? Són empresaris, venen coses a la gent. De quin tipus? Com vols que ho sàpiga? Coses que la gent vol comprar. Treus les urpes del meu correu. Patrici, ja ho tinc! Ens hem de fer empresaris! Em farà mal. Vinga, Patrici, sense pensar, si poguessis aconseguir qualsevol cosa del món en aquest instant, què seria? Més estona per pensar-m'ho. No, quelcom real, una cosa, una per la qual pagaries. Una tauleta de xocolata? És una idea genial, serem venedors ambulants de xocolata. Mida elegant, ho tenim a tocar! Deixeu passar un parell d'empresaris. Molt bé, Patrici, ja ho tenim. Aquestes són les primeres passes per arribar a una vida elegant. Tu segueix-me. Bona tarda, senyor. Vol una tauleta de xocolata? Xocolata? Has dit xocolata? Sí, senyor. Amb ametlla o sense. Xocolata? Xocolata! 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 Aquell paio no compta. Aquest serà el nostre primer client. Bon dia, senyor. Li interessaria una tauleta de xocolata? Tauletes de xocolata, eh? Sí, senyor. Som venedors ambulants de xocolata. Un parell de venedors mediocres, diria jo. Aquesta no és manera de transportar la mercaderia. No, terrible. Voleu ser venedors com Déu mana, oi? Oh, sens dubte, bon senyor! Doncs, cap venedor de tauletes de xocolata que valgui la pena aniria sense una d'aquestes. Uau! Què és? És una bossa per a tauletes, capsigrany. Està dissenyada especialment per guardar cada una de les tauletes en una suau cobertura de vellut. Però estic perdent el temps. No necessiteu aquestes bosses. Les necessitem! Fins aviat, nois! I bona cacera! Seran crèduls. Vida elegant, la tenim a tocar! Provem a la casa del costat. Sí? No ha sigut vostè el que ens ha venut aquestes bosses per a tauletes de xocolata? No em sona. Però a mi em sembla que carregueu amb masses bosses. Vosaltres dos sou massa espavilats per no portar una de les meves bosses, portadora de bosses, patentada. Ens quedem amb 20. Oh, què puc fer per vosaltres, jovenets? Venem tauletes de xocolata, en vol una? Oh, això sona fantàstic! Sí, en compro una. Una tauleta de xocolata per vostè. Sé que estan per aquí. No tinc temps d'atenció. La tinc! Una tauleta de Xocolata! Xocolata! Xocolata!